Per què la gent jove mai porta paraigua quan plou? Upa! Perquè això fa jove, noi. Això fa jove. Bueno, però jo quan era jove anava amb paraigües, tio. Però també hi ha gent gran que no porta perquè han perdut tants ja que ja no ni se'ls agafen. Ho sabeu, això? No, els comentaris. Sí, per què? Perquè perquè mullar-se és Hòstia, però arribes xop a casa, tio. Perquè, a veure, si són 4 gotes, sí. Tots hem fet una correguda. També et dic una cosa, avui en Però, dia... si plou molt i has d'anar de 10 minuts o 15 de l'institut a casa, que arribes com un poll, hòstia, un paraigüet petit així a la... Anava a dir una paraula, a la motxilla. Sí. Bum. Sí, això no... Si tu vols, de Pokémons, el paraigüet. Sí. No de iaio. Jo crec que també, que com que hi ha moltes jaquetes d'aquestes impermeables i amb caputxa... Que van sense arrel al cap. Ah, van amb caputxa de suadora, però que és de suadora de cotó, que allò que s'empapa. Xubasquero, pocs. Això seran els teus joves. Els meus joves van ben protegits.